Bé, seré breu i concís, suposant que això sigui possible en el meu cas. Aquest cop, sense que serveixi de precedent, o potser sí servint de precedent, no ho sé ni jo, poso el rètol al principi. Això es diu Llambregada. És una demo, és una idea que estem mirant i estem a novembre de l'any 22, crec que és dia 9. O potser no. En fi, Llambregada. Estoc de coc de roc, fam de llum, cercle de foc, vaixell pirata. Un ocell al cel, una bresca de mel, un cap vespre otomà, una deessa en bata. Ets això i molt més, el malic de l'univers, una excusa, una enclusa, una fusa, un poblet perdut entre el nord i el sud, olor d'encens, desig immens. Llambregada. Estoc de cop de roc, fam de corc, cercle de foc, vaixell pirata. Un ocell al cel, una bresca de mel, un cap vespre otomà, sola de sabata. Ets això i molt més, el mallot groc de l'Eddie Merckx, una exclusa, una enclusa, una fusa, un poblet perdut entre el nord i el sud, olor d'encens, desig immens, cercle polar. Llambregada. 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 Llambregada.